Hola a tots i benvinguts a un nou capítol d'Històries de Gegants, el quart ja que portem d'aquesta sèrie on parlem de històries de les diferents parelles de Catalunya. Avui presentarem la història d'una de les parelles històriques de la ciutat de Barcelona, que són els gegants de Santa Maria del Mar, el rei Salomó i la reina de Saba. Així que si voleu conèixer la seva història, quedeu-vos fins al final del vídeo. Els gegants de la Basílica de Santa Maria del Mar són plenament documentats el 1807, tot i que possiblement aquesta basílica ja tenia figura anys abans. Entre els anys 1877 i 1880 es construeixen les figures segons model de Francesc Soler i Rovirosa, amb la imatge de reis jueus, de rei Salomó i de reina de Saba, que els caracteritza. Se'n conserven fotografies de quan van participar en el concurs de gegants de les festes de la Mercè l'any 1902 i a l'aniversari de la confraria de la Minerva l'any 1923, però aquestes figures desapareixen l'any 1936. Entre el 2001 i el 2002, la colla gegantera del casc antic de Barcelona la recupera i encarrega l'obra Antoni Mujal Obradors, de Cardona, que les fa inspirant-se en aquelles imatges del primer terç del segle XX. Els gegants de Santa Maria del Mar van estrenar el seu ball en el toc d'inici de les festes de la Mercè de l'any 2002, amb coreografia de Mercè Abad i música de Jordi Fàbregas. Els gegants de Santa Maria del Mar han anat evolucionant en indumentària perquè aquesta és la primera indumentària que van dur. Aquesta la van dur després i aquí la cosa ja comença a millorar. Després aquí van fer un canvi radical i a mi em va sorprendre molt. I la ballada de gegants històrics del 2020, quan li van afegir aquest estampat al rei Salomó, ja va ser... aquest vestit ara sí que està de dir que està molt, molt treballat i és molt bonic i a mi personalment m'encanta. Els gegants de Santa Maria del Mar surten als protocols de l'Àliga el primer dia de festa major de Santa Eulàlia, al seguici de Santa Eulàlia el diumenge de les festes de Santa Eulàlia, només ella a la passejada de les Laies, el dia 12 de febrer, dia de Santa Eulàlia, copatrona de Barcelona. A la processó festiva de Corpus, el diumenge de la tarda. A la trobada de gegants del casc antic de Barcelona, el dissabte més proper, el dia 29 de juny, dia de Sant Pere. El divendres abans de la Mercè, el seguici inaugural i el toc d'inici. El matí de la Mercè, a l'anada d'ofici i al seguici de la Mercè. A la tarda del 24 de setembre, a la cavalcada de la Mercè. A la ballada de gegants històrics, on conviden a parelles històriques de Barcelona i fan els balls a l'interior de la famosa Basílica de Santa Maria del Mar. I al seguici de les basíliques de la Barcelona Antiga, on fan un ball a quatre amb els gegants del Pi. Doncs fins aquí arriba el quart capítol de la sèrie Històries de Gegants, on estem parlant i repassant les històries de diferents parelles geganteres de diferents poblacions de Catalunya. Ja hem parlat de la història dels gegants de la ciutat de Barcelona, dels de Manresa, dels del Pi, i avui hem parlat de Santa Maria del Mar, una parella que a mi personalment m'agrada molt i que espero que hagueu entès la seva història a la perfecció. I una cosa que no he dit als altres vídeos, però si teniu algun dubte sobre alguna cosa que dic, doncs ho poseu als comentaris i jo ho respondré. Doncs per la meva banda res, ens veiem al següent capítol, que parlarà dels gegants d'Igualada, de tots els gegants d'Igualada, i us deixo
amb el ball dels gegants de Santa Maria del Mar, a l'estrena dels nous gegants de Montcada i Reixac, que teniu el vídeo al canal, que també el vam penjar. I doncs ens veiem a la propera. Adeu!